Bona nit, bon vespre, amics i amigues del Berguedà, que esteu aquí avui a Guardiola del Berguedà en aquesta inauguració d'aquestes nits musicals. Sé perfectament, i vosaltres ho sabeu, que el govern de Catalunya us devíem una mica la Creu de Sant Jordi des del moment que vau fer els 50 anys que ens ho anàveu demanant. Aquest any, malgrat la distància, des d'aquí a l'exili sí que vam no oblidar-vos i ens va semblar que era el moment idoni de reconèixer, de premiar, d'agrair, en definitiva, en nom del poble de Catalunya, l'esforç i la gran feina que heu fet totes les persones que hi heu passat al llarg d'aquestes dècades organitzant aquests fantàstics concerts. Evidentment, també ens toca agrair i felicitar el públic que us ha sigut fidel i que assisteix a cada convocatòria que feu per aquests magnífics concerts. I plegats, organitzadors i públic assistents, seguir donant continuïtat en aquestes fantàstiques nits de música del Berguedà. Una abraçada enorme. Molt aviat, per no dir-vos demà mateix, em trobaré amb uns representants vostres que em venen a ensenyar la Creu de Sant Jordi, tan ben guanyada i tan merescuda per part de tots vosaltres. Una forta abraçada.